Els 12 regnes. El vell llunyà, el cel a l'alba, capítol 10. Per què? Per què, Seishu? I Kuya? On és ara? On es deu haver ficat? Té. Gràcies. Ens l'hem d'emportar. No el podem deixar aquí al mig del carrer. Espereu-vos. Què li ha passat? L'ha atropellat un carruatge? No en tinc ni idea. Ah, no? No ho ha vist ningú. Escolteu! Algú ha vist què li ha passat a aquest nano? Ho sento, Seishu. No m'ho perdonaré mai el que t'ha passat. T'hauria d'haver portat a veure un metge quan vam arribar. Aquell... Em sap molt de greu, de debò. Escolta, ja tanquem la porta. No et pots quedar fora. Fes el favor de deixar-me en pau. Si plores perquè et compadeixes de tu mateixa, és una falta de respecte pel nen. Llavors em vaig adonar que hi ha dos motius per plorar. Plorar perquè et compadeixes de tu mateix. És de criatures. El coneixies, en Seishu? No sabia com es deia, però era molt conegut aquí, a Takuho. Ah, sí? I com és que tothom diu que no ha vist res? No tenen més remei. Au, vinga. Vine, entrem. Ho has de superar si vols tirar endavant. Què vols dir? Et quedaràs encallada en l'autocompassió. Sí, tens raó. Moltes gràcies. Em dic Suzu. Tu com et dius? Jo em dic Seki. I ell és el meu germà gran, es diu Kosho. Escolta, em podries acompanyar a denunciar el que ha passat? A veure si detenen l'home que ha mort en Seishu. No és una bona idea. Has de ser prudent. Per què? Hi ha un munt de testimonis que ho han vist tot. Aquell home no se'l pot detenir. Ah, no? Que el coneixes? Tota la gent del poble ho sap. Aquell pobre noi l'ha mort el senyor de Shisui. Què dius? El senyor de Shisui? Es diu Shoko i és l'home més perillós de Shisui. Dirà que el nen s'ha posat al davant del carruatge expressament i que no s'ha volgut apartar. I se'l creuran?
En Xoko és intocable, no s'hi pot fer res, i ningú gosa. Però si en Seixo estava malalt, gairebé no hi veia, pobret, i també li costava molt caminar. L'hauria d'haver portat a coll. Tampoc pesava tant. No li busquis les pessigolles, en Xoko. Per què? Perquè si sap que li vas al darrere per alguna cosa, no li costarà gens fer-te matar. Avui passa la nit aquí, si vols. Però demà val més que te'n vagis. Ni parlar-ne. He vingut aquí amb un altre noi i me l'han mort. Em vull venjar. Ja ho sabia, que no t'ho havia de dir. Ostres, quina desgràcia. El carruatge no s'ha aturat i ningú ha intentat parar-lo, tampoc. És molt estrany. Així devia ser el carruatge d'en Xoko. En Xoko és el senyor de Shisui. Devia ser ell. L'ha atropellat ell? Exacte, és un mal ànim, aquell home. Espero que no me n'hi hagi d'anar a viure mai a Shisui. És el dèspota més cruel que et puguis imaginar. I no només això, a Shisui els impostos són del 70%. No pot ser. A tot arreu es paga el 10% només, no? Comptant les taxes de construcció d'edificis i les de defensa contra els monstres, el total puja un 70%. Com pot ser? Aquestes despeses les paga el regne. A més... No entenc com la reina permet que aquest dimoni ens tracti així. Com pot ser que passi això? Jo no ho he autoritzat mai. Al contrari, de fet vaig ordenar que els impostos es retallessin un 20%. Les coses són així. Aquí a Hokui els impostos també són del 30%. Però aquest territori l'administra el Keiki, no? Per més bona voluntat que tingui el Taiho, si no veu el que passa, tampoc hi pot fer res, és així. Les autoritats no ho poden controlar tot. El 40% dels impostos se'l queda el governador de Wa, en Gaho, perquè Shisui és en aquella província. I en Gaho i en Xoko s'avenen molt. Si es demostra que tot això és així, en Gaho ha incomplert un ordre directe meva. Si enxampem en Xoko, no ens podrà donar cap excusa. En Gaho el protegirà per evitar que se'l detingui. Aquests senyors, si se'ls ha de jutjar, ho fan els governadors. A més, en Gaho i en Xoko no són els únics càrrecs públics corruptes. Detenint-los, no resoldrem el problema de fons. Però almenys és millor que no fer res. De què l'acusaries per detenir-lo? L'he vist matar un nen al mig del carrer, no és prou motiu? Entesos. Però ja tens prou proves per fer-lo detenir. Podrien dir que en Xoko no hi anava al carruatge i no podràs demostrar que no diuen la veritat. Sóc la reina i ho he vist amb els meus propis ulls. Si una reina castiga un home sense seguir el procediment judicial correcte, la gent deixarà d'obeir la llei. Seria un delicte molt més greu que deixar de detenir un criminal. Però és que... Sí, és un contratemps que haguem perdut en Kaki. Digues. No res. No vull que la Suzu plori. Sóc un desastre. Sóc un desastre de reina. Suzu? Suzu és un nom de Horai. No trobes que és massa gran, aquest cementiri? Hi venen a enterrar molta gent del poble i de les rodalies. Víctimes dels monstres. Sí, però no només aquests. Aquell miserable és molt pitjor, fa més morts. Vols dir en Xoko? En Xoko va al poble de cacera. Si quan et toca pagar els impostos et quedes curt i no arribes al 70%, et ve a buscar. Rapta les dones i els nens i penja els homes. Quina bestiesa, sacrifica una mà d'obra molt important. El més estrany és que, quan el poble es buida i venen a portar gent de fora, de seguida torna a estar ple. No ho sé, deuen ser refugiats d'un altre regne. És horrible. Aquí
En Shoko és el rei. I què hem de fer? Com si no hagués passat res? Conformant-s'hi? En saps fer, tu, d'això? Què? Que si en saps fer més, tu, d'armes com aquesta. No. Sé com es munten, però la munició no sé com fer-la. Llàstima. Havia pensat que ens aniria bé per les caceres. Caceres? Sí, per les caceres humanes. Ah, això també és legal en aquest món? No ho sabia. No, no és legal, i ara? La llei prohibeix d'una manera terminant i concloent fer mal a les persones. De totes maneres, no crec que el cel em castigui per transgredir les lleis. No m'ha passat mai res, i he comès tota mena de crims, tret de matar un rei, tot i que potser més endavant m'hi veuré obligat. I què ho fa que sou tan i tan pervers? Si les lleis naturals fossin justes, ho seria jo de pervers. Però considero que són les lleis naturals que són perverses. Els Kirins trien els reis. A través d'ells es manifesta la voluntat del déu del cel. Però què té de celestial triar una reina Kaikyaku ignorant? El cel ens diu que no hem de fer mal a la gent, però és el mateix cel que ens envia sempre reines incompetents. El cel. És per això que he decidit desobeir les lleis i fer el mal. Fins que el cel em castigui. Mireu, jo no en sé gaire res de tot això. Però estic fart d'haver de viure sota el jou d'unes normes tan estranyes. Vull ser lliure, en això estic d'acord amb vos. Ara que t'ho he explicat, ja et caic més bé? Encara no sé res. Encara no entenc si les persones d'aquest món són vives o mortes, tot i que he vist morir un nen. Per primer cop. M'agradaria que em deixéssiu tornar al poble, si us plau. Amb el vostre permís. La meva amiga deu patir per mi i encara deu estar molt trista per la mort d'aquell nen. Gràcies. Ja pots venir. Hi he parlat i els hi he demanat que et deixessin passar. Gràcies, si no arriba a ser per tu no sé què hauria fet. Té. Que vagi molt bé. Espera't! Moltes gràcies. Està pitjor que abans. Sí, no hauríem d'haver tornat. Una altra reina, dius? I ara? No pot ser. Les reines són més incompetents que els reis. Fan anar malament el regne. Ja ho sabeu, allò del vaixell? Què passa? De quin vaixell parles? Què diu aquest ara? Un vaixell que porta refugiats de Tai. Una pila de refugiats. Tu en sabies res? És la primera notícia que en tinc. A mi m'han dit que un vaixell de Kei està embarcant molta gent de Tai. I on era, que no me'n recordo? Ah, sí, a Shisui. El senyor de Shisui li fan llàstima als refugiats de Tai. Els hi dona terrenys i també a la ciutadania. Ho dius de debò? No m'ho puc creure. Qui t'ho ha explicat, tot això? Segur que t'han enganyat. És veritat, a mi també m'ho han dit. No sé. Potser només és un rumor. Però un mariner que vaig conèixer a Riu me'n va parlar d'aquest vaixell. A Shisui ho fan? Potser hi aniré. Ben mirat, tampoc hi tenim res a perdre. El nostre poble està destruït. I tu què penses fer? Jo volia anar a Guillotin, però necessito feina. Per tant, si és com diuen, em convé més anar a Shisui. No hi és, el Taiho? No, no hi és. S'ha traslladat a En perquè necessitem el segell de la reina. Alguns d'aquests documents oficials l'han de portar per ser totalment vàlids. Ho sabem segur? Que és a En, sa majestat? A Palau corre el rumor que en Kokon l'ha segrestat. Seria una llàstima.
Tinc el pressentiment que no la tornarem a veure mai més, aquella pèl roja. Si és així, hauríem de començar a plantejar canvis a la Conselleria de Primavera. Hola, Kei. Com ha anat l'escola? Escolta, que tens una visita. No fa gaire estona s'ha presentat un home. Diu que t'espera a l'hostal Eika. Qui deu ser? T'ha dit si ve de Takujo? No ho sé, no t'imagines qui és? Mira, m'ha dit que et digui que és el teu servent. El meu servent? Sabia que eres tu. Perdoneu que us molesti, senyora. No em pots deixar mai en pau? Com? És broma. Digues, què volies? I heu d'estampar el segell reial. Ah, és per això. Vaja. No em podies avisar? Aquí vaig d'incògnit. No vull que sàpiguen que sóc la reina. No patiu. He vingut amb molta discreció. Entesos. He investigat el senyor de Shisui, com m'havíeu demanat. En Shoko? I què? Té molt mala fama. Però compta amb el favor del governador de Wa i no se l'ha acusat mai de cap crim. Sento olor de sang. Ah, és que he tingut un accident. No crec que sigui sang vessada amb odi, però tot i així heu d'anar en compte. Sí, ja ho sé. A Palau hi ha consellers que creuen que heu fugit per por d'en Kokan. Hauríeu de fer alguna cosa per desmentir-ho. Ah, vaja. I tu també ho penses, oi que sí? No sé si ho mereixo, ser reina. És possible que no sigui la més indicada. Però, si no puc tenir la confiança dels altres, almenys hauria de tenir la teva. Tu hauries de confiar plenament en mi. Almenys tant com jo confio en tu. I confio. Tu saps si l'Enjo està vinculat d'alguna manera en Kokan? Doncs ara mateix... Encara que hi estigui vinculat, a mi em sembla una gran persona. Tu també ho ets. I per això confio en tu. L'Enjo m'ha explicat una cosa molt interessant. Ah, sí? Es veu que una persona que porti el mateix cognom que la reina anterior no pot ser la nova reina. La Yo es deia Jokaku. Per tant, la seva germana, la Joei, no tenia dret a ser reina. És veritat. El que voldria saber és si en Kokan ho sabia. Potser va ser per això que no va obeir la Joei. Seria molt difícil de demostrar. De totes maneres, i sigui com sigui, no em puc fugir d'en Kokan. Què? Però si era aquí terra. Va passar ahir mateix. Ningú se'n recorda? Tu el vas veure, Kakugo? Sí, vaig veure un nen a terra. Estava molt prim, pobret. Em sembla que es va morir de gana. En Seixo estava malalt. Però no es va morir de gana, el va matar el carruatge. D'això, noia, no en tenim cap testimoni. Era el carruatge d'en Shoko. El senyor no va sortir del castell en tot el dia. No va sortir en cap carruatge. Li diré a la Keio i el castigarà. Ah, sí, dona, i què més? Vas ben arreglada si et penses que et rebrà la reina. No se sap mai, potser sí que em rep. I si hi puc parlar, us ben asseguro que castigarà en Shoko. Val més que ho deixis córrer. Per què? Mira, tots ho sabem que en Shoko és un mal ànima. Però per què et penses que no li passa mai res a ell? Té algú que el protegeix, oi? Esclar. I aquest algú és una de les persones més importants i influents de Gyoten. No pot ser. T'ho pots ben creure. Ja feia temps que en Gaho tenia molt mala fama, però va donar un munt de diners a Palau i li van donar la província de Wa a canvi, perquè vegis com funcionen les coses. Com pot ser? Que burra que sóc. Suzu! Suzu! I Kuya, es pot saber on t'havies ficat? Saps que en Seixo... Sí, ja ho sé.
és mort. He decidit anar-me'n a Guillotin. Encara vols anar a veure la Keio? Però escolta, que no ho veus, que... Ja ho sé, he sigut burra. Tan burra que em pensava que ella ens resoldria tots els problemes. Però es pot saber què t'ha agafat. Adéu, no puc continuar anant amb tu. Per què? Dius que la Keio segurament és amiga teva, oi que sí? A partir d'ara, doncs, ets enemic meu. Però per què m'ho dius, això? Un miserable que es diu Shoko va matar el pobre Seishu. La Keio deixa que aquest tal Shoko faci el que vulgui i això la fa responsable de la mort d'en Seishu. No els perdonaré mai. Ni en Shoko, ni la Keio. Espera't, dona! No te'n vagis! No hi toca. I se n'ha anat a Guillotin. Però la Keio no hi té res a veure amb la mort d'en Seishu. Devia estar predestinat a morir. És ell? El Keiki! Així, dius que aquest Keiki és el que us va portar aquí des de Horai? No sé què fer. L'he tornat a veure i... no sé si això vol dir que m'ha arribat l'hora o si vol dir... Què hi fa el Keiki a Hokui? Ah, esclar. Saps muntar un ocell? No. No teniu un cavall? Et puc vendre un sansui. Un sansui és un cavall amb el pèl de color blau. No vola gaire, però per travessar rius n'hi ha prou. Me'l quedo, doncs. Diuen que els nostres toquis serveixen per matar qualsevol monstre. Per caçar monstres se'ls hi fa un encanteri, oi? Sí. Que vols anar a caçar monstres? Una altra pregunta. És veritat que els toquis també són les úniques armes que maten immortals? Sí, hi ha molta gent que ho diu. Però... me'n quedo un. Ho sento. No li puc vendre un toqui a qualsevol que passi. I amb això? Com podeu comprovar, és del regne de Sai. Necessito un toqui. Allà hi ha Guillotin, Seishu. I a Guillotin hi ha la reina de Kei, la que et va matar. perquè ara està en calma i dorm. I dins la història en el temps busco el caliu de la gent. En un món que ja és passat, entre la pluja dels anys, i encara que acabi aixafada, a mi res no em podrà aturar. I d'aquell món arribaré als confins, perquè sé que algú m'hi guiarà. La Shokei agafa una pedra de terra. Per què no l'atura ningú? A qui la vol tirar? No us perdeu el pròxim episodi dels 12 regnes. El vell llunyà, el cel a l'alba. Capítol 11.